Preocupació a la Ribera d'Ebre per l'allau de projectes de parcs eòlics que es van presentar a la ponència de l'energia sostenible. Són 14 projectes, una xifra que situa la Ribera d'Ebre com la comarca amb més projectes eòlics de Catalunya i on cal sumar dos parcs fotovoltaics més. La presidenta del Consell Comarcal de la Ribera d'Ebre va explicar que la comarca ja produeix suficient energia i que, tot i mostrar-se a favor de les energies renovables, suposa una possible massificació. La Ribera d'Ebre és coneguda també per la producció que fem d'energia i som conscients que una comarca productora d'energia no està en contra frontalment de les energies renovables, però aquesta magnificació no es pot permetre. Karim va avançar que l'ens comarcal està treballant en una moció conjunta amb els ajuntaments en contra de la massificació eòlica. Estem treballant a veure impactar una moció en tots els municipis d'aquí del territori i sobretot en el que sí ens és comú a tots, doncs és en que el territori i els ajuntaments puguin tindre veu. Perquè el que estem veient ara són unes imposicions on la veu ni dels ajuntaments ni dels ciutadans compten per a res. La comarca veïna de la Terra Alta ja va aprovar una moció en aquesta mateixa línia el passat mes de maig. En aquest cas, durant l'estat d'alarma es van presentar 5 nous projectes de centrals eòliques a la comarca.